Amanda Figueres ens explica: jo segueixo el meu camí amb altibaixos, però mantinc un rumb que té com a finalitat la complaença d'Al·là i una recompensa d'acord a les meves bones obres un cop aquesta curta vida acabi. Amb el pas del temps, el meu cercle més proper veu el meu islam amb naturalitat, però no ha sigut fàcil. No és senzill, però ens queda l'esperança que Al·là té en compte totes les dificultats que vivim i com ens hi enfrontem. Ens ho explica el seu llibre ¿Por qué el Islam? Mi vida como mujer europea y musulmana. Jihad, jihad. Llegim l'Alcorà, capítol 6. Comencem aquest sisè capítol amb la Leia 33, 60 i la 61 i 62. En aquesta Leia ens diu: si els hipòcrites o aquells que tinguin el cor malalt i els subversius de Medina no s'aturen de les seves accions, et facultem per utilitzar el poder contra ells, i llavors, en poc temps, deixaran de ser els teus veïns. Seran maleïts i on sigui que es trobin, seran capturats i ajusticiats amb fermesa. Aquesta és la norma que Déu ha aplicat als pobles precedents, que es refereix que han seguit aquesta actitud, i tu veuràs que la norma de Déu és immutable. Aquí hi ha uns quants termes que hauríem d'especificar i d'aclarir. En primer lloc, el terme cor malalt, que s'entén com aquell estat en què algú lliurement a través de les seves accions ha anat entrant en una espiral negativa i progressivament ha anat empitjorant, diguéssim, la naturalesa de les seves accions i fins i tot de les seves intencions. És una qüestió complexa, però que en el fons teories de la psicologia actual doncs, entenen perfectament que és aquesta mena d'espiral negativa, igual que de vegades també s'entren espirals positives i tot comença a anar bé, de vegades també en aquestes espirals negatives, en aquest sentit, l'Islam també especifica, no?, que aquesta situació es refereix quan t'estàs fent mal a tu o estàs fent mal als altres en un sentit general. Pel que fa a Medina, en algunes traduccions es tradueix de manera incorrecta com a ciutat, aquí es refereix específicament a Medina, i quan parla de que els subversius estem parlant sempre d'aquest tipus de persones que s'equiparen també als hipòcrites i les persones que tenen el cor malalt, les persones que van contra l'Islam. Diu, si no s'aturen de les seves accions, et facultem per utilitzar el poder contra ells. Si no s'aturen, per tant, estem parlant d'una situació d'agressió prèvia, i només en aquest cas, en aquesta primera persona del plural, Déu autoritza a utilitzar el poder contra ells. Un poder que s'entén d'una forma també general, i llavors en poc temps deixaran de ser els teus veïns. Aquí la importància del veïnatge a l'Islam, i per tant, tot i que sembla una situació que és poc rellevant, en realitat està excloent de la comunitat i dels beneficis que comporta formar part de la comunitat aquest grup de gent. Quan diu on sigui que es trobin, un cop més es refereix no a una situació de persecució cap a aquestes persones, sinó de trobar-se-les en qualsevol lloc determinat, i també aquí hi hauria diferència d'interpretació, segons Isaac García o Mullah Huej, i aquí complementa, no?, si la primera part de maleïts, el tema de les comes, o bé la segona part de seran capturats. Quan parla de ser ajusticiats, literalment diu massacrats, però evidentment tenint en compte tot el missatge global de l'Alcorà que hem anat veient i veurem també al capítol 8, s'ha d'entendre com a ajusticiats amb testimoni, un procediment judicial. I pel que fa a la fermesa, literalment diu completament, és a dir, en aquest sentit no es refereix a una qüestió venjativa i a una qüestió de decisió
purament matemàtica, sempre hi ha la compassió, recordem-ho, l'oportunitat que l'altra persona redreci el seu comportament, sinó que, per tant, aquest concepte de fermesa es refereix a la idea de ser constant i decisiu en el moment d'aplicar aquest procediment judicial que comprovarà si aquestes persones efectivament han tingut un comportament subversiu o no, i en cas que així sigui, les conseqüències que implicava aquí en aquesta part inicial de deixar de ser els teus veïns. A la Llei 4239 diu: i quan siguin víctimes d'una injustícia que es defensin entre ells. Per tant, en aquest cas torna a connectar amb la referència a la defensa dels oprimits que esmentàvem a 4, 74, 75 i d'altres. En aquest cas específic del 4239 es refereix a l'ajuda mútua. A 47.4 ens diu: quan hagueu d'enfrontar-vos en combat amb aquells que es van negar a creure, golpegeu-los al coll fins que quedin doblegats i empresonats. Ja hem comentat anteriorment aquesta doble interpretació de golpejar-los al coll com una tàctica específica per un moment de guerra, una manera també d'evitar de matar a l'altra persona, per això explica aquí que han de quedar empresonats, si fos un assassinat no es mataria aquesta segona part, o bé que es refereix als comandaments. Continua dient: després podeu deixar-los en llibertat o demanar una contrapartida. Aquesta ha de ser la vostra conducta fins que s'acabi la guerra. Per tant, s'especifica el límit en què aquesta mesura és lícita. És en un context de guerra i recordem també les condicions necessàries abans, durant i després de la guerra. Déu els hauria derrotat sense necessitat d'intervenció de la vostra part, però la seva voluntat, aquesta intervenció de Déu, recordem també, és fonamental per entendre, per ajudar, diguéssim, a mantenir els límits d'aquesta agressió, és a dir, que no només és perquè l'Alcorà digui que la venjança és dolenta no només perquè l'Alcorà ho digui, sinó perquè realment hi ha un poder superior que és el que decidirà finalment el destí de cada persona. Els musulmans, per tant, han d'actuar en conseqüència, han d'actuar amb fermesa, seguint una sèrie de passos, una sèrie de condicions, fins a arribar a que les persones hipòcrites que tenen el cor malalt, subversives, etc., tinguin un procediment judicial adequat, però en últim terme, en cas que, com succeeix moltes vegades, les persones injustes escapin a la justícia, al sistema judicial, sempre queda el consol de saber que Déu imposa aquest judici final al dia del judici final, i per tant això condiciona també d'alguna manera una actitud més continguda per part dels musulmans en aquest context de guerra en què és fàcil caure en l'impuls, en la venjança, en l'accés de la resposta, i que tot plegat ajuda a aquesta contenció i a aquesta mesura en la resposta. Però la seva voluntat ha disposat de sotmetre-us a la prova d'enfrontar-vos a ells. Insistim en que totes aquestes condicions, el fet que el context de la guerra sigui també una prova, és una prova per què? No només pel fet de guanyar, sinó pel fet de demostrar que hi ha una actitud correcta en tot moment per part dels musulmans, una actitud mesurada, l'oportunitat de perdonar a l'enemic en cas que es penedeixi, l'oportunitat de reinserir a aquestes persones que havien sigut apartades de la societat en cas que vulgui ser reinserides, i també de la fermesa de lluitar contra aquestes persones injustes, de millorar la societat, d'actuar a favor de les persones dels sectors més vulnerables. Qui caigui en combat per la causa de Déu, les seves obres no hauran sigut en va. Finalment posa el cas més extrem d'una persona que dona la seva vida per aquesta justícia a favor de les persones en situació de més fragilitat social, i és en aquest punt on les obres, les accions de les persones no hauran sigut en va, per tant tindran un valor
per Allah en el dia del judici final. Tot plegat amb referència a la Leia 8.12. I finalment acabem aquest vídeo amb unes aleies una mica llargues, 48:16-19, que diu: digue'ls als beduïns que no van participar en l'expedició a la Meca, s'entén, els beduïns, s'entén una part dels beduïns que hi havia en aquell moment. Diu: se us convocarà per lluitar contra un poble militarment poderós, pot ser que ells combatin o que es rendeixin. Per tant, ja planteja la incertesa en el combat, la incertesa fins i tot en el dia a dia, en qualsevol decisió o en qualsevol projecte que podem emprendre, sempre hi ha el dubte i la incertesa de saber com acabarà tot plegat. Aquí està explicant, òbviament, un cas més extrem, diguéssim, com és el cas d'una guerra. Si obeiu, Déu us concedirà una recompensa generosa. Però si deserteu, com vau fer anteriorment, us infligirà un càstig dolorós. Aquí senzillament està explicant i està censurant una sèrie d'actuacions que s'havien donat en època del profeta, sallallahu alaihi wasallam, i és el fet que la gent, quan les coses van bé, s'apuntaven al cargo de l'islam, perquè hi havia una sèrie de beneficis socials, però quan es tracta de ser solidaris i d'alguna manera de compensar aquesta ajuda rebuda també i oferir l'ajuda als altres, doncs en aquest cas Déu informa a les persones de la idea del càstig. Per tant, la idea del càstig també ve compensada per la idea d'una recompensa. No és cert que hi hagi una coacció, sinó que hi ha una advertència, una informació, com es posa habitualment, almenys així ho explica Karami Sengate i altres divulgadors, posa com a exemple l'excés de velocitat, en què, tot i que la gent és conscient de que un excés de velocitat pot comportar un risc per a les persones que transporta i per altres persones que hi hagi a la via pública, tot i així hi ha gent que infringeix aquest límit de velocitat i és per això que hi ha un càstig, hi ha un límit. I és així com l'islam entén d'una forma natural el comportament humà i és per això que imposa un límit des de la part del càstig i una motivació des de la part de la recompensa també. Si se'm permet una mica la comparació, seria com el carnet per punts, no? D'alguna manera. També pensem, un cop més, que aquesta justícia entre les accions positives que podem generar al llarg de la nostra vida i les accions negatives, aquest equilibri sempre té un pes més important les accions positives gràcies a la compassió d'Allah subhanahu wa ta'ala. Malgrat tot, no deixa d'haver-hi aquest càstig també en cas que la persona infringeixi. Sempre manté un equilibri, a vegades l'Alcorà incideix més en aquesta part positiva, de vegades incideix més en aquesta part negativa, però en qualsevol cas el missatge global de l'Alcorà inclou totes dues dimensions per bé que la compassió té un pes més important, així com les nostres accions positives, alhamdulillah. Després continua aquest fragment: no hi ha res per recriminar als cecs, als impedits i als malalts perquè deixin de participar en enfrontaments bèl·lics, per tant, excepcions que també això extrapola a altres situacions en què les persones puguin tenir una excusa vàlida per no realitzar determinat deure, determinada acció solidària. Continua dient: a tots els que obeeixen a Déu i al seu missatger, ell els portarà a uns jardins surcats amb rierols, però a qui refusi d'aquest deure, ell li infligirà un càstig dolorós. Tornem una altra vegada a insistir, es torna a insistir en l'Alcorà, en aquest equilibri entre la recompensa i el càstig. Aquí es parla d'una forma més general de l'obediència a Déu. En el cas del seu missatger, des del punt de vista del sunnisme, es refereix a l'exemple del profeta sallallahu alaihi wasallam que ha quedat recollit a través dels hadits. Per tant, per què s'anomena aquí específicament el missatger? Doncs perquè al llarg de 23 anys el profeta sallallahu alaihi wasallam es va haver d'enfrontar amb realisme, amb pragmatisme i diguéssim, amb pragmatisme potser no és l'expressió adequada, però amb realisme sí, a diferents situacions delicades de confrontació, de tensió,
I es pot comprovar com a la majoria de vegades sempre va optar per una opció pacífica i dialogada. Només en el cas en el que ja no va tenir cap altra opció, opta per l'acció bèl·lica, sempre com a últim recurs. Per això aquesta obediència no es refereix específicament, no està dient que si aneu a la guerra obtindreu jardins surcats, sinó que diu si obeu a Déu i al seu missatger. Per tant, en aquesta expressió està continguda tots aquests límits i aquests matisos de la confrontació, que només és una petitíssima part de tot el missatge que inclou el procés de negociació i de resolució de conflictes, de mediació, que explica l'Alcorà. Finalment, tornem a insistir en la idea que qui refusi d'aquest deure, doncs se li imposarà un càstig. Per tant, si no, no hi hauria justícia realment en aquesta gradació. I no seria realista tampoc amb la naturalesa del comportament humà. Déu ha quedat complagut amb els creients que et van jurar lleialtat fins la mort al peu d'aquell arbre. Ell coneixia la sinceritat que amagaven els seus cors i per tant els va infondre calma en l'ànim i va ordenar premiar-los amb una victòria imminent i un botí per repartir entre els necessitats. S'entén? Certament Déu és poderós i savi. Per tant, aquí és importantíssim el matís i l'especificació que aquest botí es refereix a repartir entre els necessitats en una bona part. Així doncs, tornem a veure en aquesta sèrie de passatges la importància d'interpretar, potser en aquests casos s'incideix una miqueta més en el context global de l'Alcorà, que es pot veure en les interpretacions dels principals tafsirs clàssics i dels tafsirs més importants que hi ha a l'actualitat.